punt número 8, aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit 1-2009 del pressupost general de l'entitat local per l'exercici 2009. Per decret de l'alcaldia 74/2009, 1 de setembre, es va incoar l'expedient de suplement de crèdit número 1/2009 del pressupost general de l'entitat local. Segons es posa publicar l'expedient mitjançant la publicació d'una nit al butlletí oficial de la província per un termini de 15 dies hàbils secundada l'endemà de la publicació de la nit esmentat, per tant que els interessats el puguin examinar i presentar i les reclamacions que es considerin oportunes. En cas de no haver-hi cap reclamació durant el termini assenyalat, l'expedient es considerarà definitivament aprovat. Molt bé, un cop llegida la proposta, si tenen alguna intervenció a fer. Sí. En primer lloc, agrair l'esforç a la senyora secretària, perquè la pel·lícia que s'ha donat llegint aquesta proposta ha sigut considerable. Tanmateix, vull esmenar un petit error que ha fet de lectura, que no d'escriptura, quan ha dit que el romanent lliure de tresoreria líquid és de 5.543,80, es referia, tal com està escrit, a 50.543, no 5.000 sinó 50.000, això dic que és un error de lectura perquè està ben escrit. Jo faré un petit esment a 3 o 4 punts que hi ha d'aquestes propostes i després, en tot cas, si els meus companys, Mercè Català, Rafael Casanovas, amb alguna partida en particular de la fer algun incís, els agrairia. Nosaltres aquí hem detectat com a partides de les quals ens demanem alguna explicació, tot que no ens ho podem imaginar, però voldríem que ens ho expliquéssim. Són les despeses jurídiques, la partida 22.603, que s'incrementa en 37.000 euros per deixar-la amb un total de 39.000 euros. La partida 227.06, que estava prevista, que són redaccions de projectes d'obres municipals, que estava prevista una aproximació inicial de 1.000 euros i que s'incrementa en 25.000 per fer front a les despeses, tal com es va parlar en el darrer ple, fins a arribar als 26.000 euros, i que vostès el que proposen aquí avui és un increment de crèdit de 146.756.000 euros respecte al pressupost inicial consignat. En quant a la part d'ingressos que ja estan recaptats, de la qual cosa ens han d'estar tot contents, els demanaríem una petita explicació a l'apartat 47.000, aportacions a empreses i particulars, i demanem si es poden explicar aquesta aportació, quan s'ha fet i qui l'ha fet exactament i en quin concepte. I, per finalitzar, recordar, tal com he dit en el punt 6 del ple d'avui, que el romanent líquid de tresoreria lliure per a despeses generals derivat de l'exercici 2008 ha estat de 50.643, dels quals vostès aprofiten avui 42.635 euros en 73 per fer aquest suplement de crèdit que necessiten per cobrir les despeses que estan generant amb el present exercici. Aquests 50.000 euros és fruit de la feina de la gestió de l'exercici anterior que va portar durant 2 mesos i mig el municipal i el regidor del Partit Socialista Fer. I dit això, voldria, si us plau, senyora Rafael Casanovas i Mercè Català, si amb aquestes partides jurídica i de recaptació, de redacció de projectes i obres municipals, si tenen algun comentari a dir. No crec que diguin exactament quina és la despesa, no ho sé. Senyor Villatal, recordo que modelo jo. Sí, però jo no he acabat amb tot la paraula i de vegades si tenen algun comentari respecte a l'ús. No pot donar la paraula a ningú. En tot cas, això, vostè, jo ja estic, que parla, no li toca encara. No estic de tot, senyor Montalbán, ho deixo per vostè. No li toca. Vinga, senyora Mercè Català. No, que farem la resposta a què s'han destinat aquests imports. O sigui, és el mateix. Senyor Casanovas. Molt bé. Els jurídics de 2.000 passem a 39.000 total. Això és per pagar una factura d'un advocat que devem i que la devien l'any passat i aquest any
continuem devent i ara l'hem de pagar. Redacció de projectes i obres municipals. NIU, suplementem 25, ens anem a 26, perquè dintre d'aquest suplement hi haurà les despeses de redacció i de projecte i de seguiment d'obra del carrer Unyal i Risset, la reforma que es fa allà. Què més? El total del suplement és de 145.000 euros. Molt bé, els números no fallen. I una altra de les preguntes és l'aportació d'empreses o particulars, una cosa que està prevista. Doncs una empresa ha fet això, una aportació de 27.332 euros i després ha preguntat que sí, que l'exercici anterior aprofitar 42.635. Bé, això es feia de la normalitat, igual que vostès van aprofitar els romanents que tenien, que eren molt més importants que els d'ara, i així va la vida. I li recordo que nosaltres hem fet un suplement de 145.000 euros, però vostès, el que van fer, va pujar a 471.700